Endevinalles pel dia del llibre, 23 d'abril del 2020. El confinament no té arrel, ni soca ni branques, i ben bé ple de fulls està. I aquell que no tenen mandra, instruïts el vol deixar. No té arrel, soca ni branques, i ben ple de fulls està. I aquells que no tenen mandra, instruïts es vol deixar. Què és? Tinc fulls, però no sóc arbre. Tinc punts i calça no sóc. Ensenya sense ser mestre. Sense ser ganivet, tinc llom. M'obric i tanque sense ser porta. No saps qui sóc? No he dit prou? Sí, ho sé. Tinc fulls, però no sóc arbre. Tinc punts i calça no sóc. Ensenya sense ser mestre. Sense ser ganivet, tinc llom. M'obric i tanque sense ser porta. No saps qui sóc? No he dit prou? Què és? Té llom i no camina. Sap molt i no parla. Té fulls i no es planta. Què és? Té llom i no camina. Sap molt i no parla. Té fulls i no es planta. Altra. Sense tenir cap ni memòria, jo recordo el que et convé. Sigues conte, sigui història o bé ciència, tot ho sé. El mantindrem és barat. El tenir-me un poc més car, però sols a mi una estona podràs riure o bé plorar. Sense tenir cap ni memòria, jo recordo el que convé, siguen contes, siga història o bé ciència, tot ho sé. El mantindre més barat, el tenir-me un poc més car, però sols a mi una estona podràs riure o bé plorar. Què és? L'ajunten, el banyen, l'embruten, l'estreten, el pleguen, el cusen, el llitgen i el venen. Què és? Totes. És el mateix. En el dia del llibre és el llibre. Endevinalles del llibre, que va escriure la maga de les paraules, Vicenta Ferrer Escrivà, la filla del mag de les paraules. Sí, Vicent Ferrer i Pastor, el del diccionari que té la tapa blau i blanca que hi ha en totes les aules i que mos els tenim a casa. El mateix. Fins altra toneta. Adeu.